Definim primer què és l'activitat física i és tot aquell moviment corporal que implica una despesa energètica. I posem exemples que tothom pugui entendre. Quan jo estic cuinant, estic fent una activitat física. Quan jo estic jugant amb els meus fills, jo estic fent una activitat física. Llavors, tot això implica un moviment que pot ser amb les mans, pot ser amb els peus, pot ser amb el cos, i que, evidentment, té un cos energètic. Que cal diferenciar-lo del que diem exercici físic, que moltes vegades la gent ho confon. Quan parlem d'exercici físic és quan aquesta activitat física, d'alguna forma ja està planificada, és de forma regular. Per exemple, jo dic cada dimecres i cada divendres surto amb una colla en bicicleta. I per últim seria l'esport. Llavors l'esport és quan realment hi ha unes normes que et limiten a la forma de fer aquest exercici físic. Els beneficis que ens aporta l'activitat física o bé l'exercici físic comencen des de ben petitons. És a dir, si nosaltres som famílies actives, el més probable és que els nens i les nenes creixin amb aquesta activitat. I per tant, els beneficis ja els tenim des de ben petits. Per exemple, el tenir uns ossos forts, quan més fem que aquests ossos siguin forts és quan són petits, fins a la dècada dels 20 anys, més o menys. A partir d'aquí, ja tot el que fem és un sumatori, però hem de tenir-los forts abans. I per tant, a mesura que anem passant les nostres dècades i a cada etapa vital, és important mantenir aquesta activitat. Per què? Doncs perquè regula la glucosa, per exemple, ens ajuda a regular la tensió arterial. El tema del pes és evident, no? Hi ha una vessant de benefici mental que també és important. Moltes vegades quan estem farts de la feina o necessitem evadir-nos, doncs sortim a córrer. El per què? Doncs perquè al final també segreguem el que es diuen les endorfines, no? Que ens ajuden a sentir-nos més feliços, més satisfets. Els beneficis vindran també quan siguem regulars. Si jo avui vaig a jugar a pàdel i no m'agrada i passen 6 mesos i m'apunto a fer gimnàstica, doncs aquests beneficis no els tindré. L'OMS ens diu que són 30 minuts al dia d'activitat física. Per què? Perquè al final és aquesta regularitat que ens acabarà aportant beneficis per la salut. L'activitat física és fundamental tant per a la prevenció com el tractament de la enfermedad crònica. Y de hecho ya hay muchos estudios que han demostrado sus beneficios, o sea, tanto en la prevención, por ejemplo, de la hipertensión, de la resistencia a la insulina, que también te puede llevar a la diabetes, la obesidad, ¿no? Muchos tipos de cáncer. Lo ideal siempre es valorar a esa persona en todo su contexto, con sus patologías y sus objetivos también personales, para poder hacer una prescripción más adecuada y más dirigida. Una revisión lo que hace es, en aquel momento que tú vols fer activitat, veure com estàs de salut i la persona que te la valori, l'especialista que te la valori, et dirà què és el més recomanable per tu en aquell moment. No hauria de ser una obligatorietat el fer-se una revisió, sinó el fet de saber com em trobo i quines necessitats tinc per obtenir els beneficis de la pràctica que vagi a fer. Hay quien se atreve a decir que la actividad física es la píldora que es más efectiva, eficiente y eficaz, que además es muy barata y es muy divertida.